aquí el que farem és una aproximació al nombre pi a través de polígons de diferents costats. Llavors, ens toca, per exemple, aquí, ens tocaria, si jo sóc el Ramon, em tocaria primer fer-ho amb 3 costats. Vaig a GeoGebra. El primer que podria fer és canviar l'estètica. El color de fons el posaria verd, així. Després ja canviaré més coses. Llavors, trio un polígon regular. Ha de ser un polígon regular. Intentaré que cada polígon que faci, cada exercici que faci, li canvi la mida del radi. Llavors estiro aquí, per exemple, fins a 3. I ara em demana quants vèrtexs. Si és un triangle, si és de 3 costats, haig de posar 3. Molt bé. Ara faré una circunferència que passi pels 3 punts. Això. Val. Llavors, ara li diré que em calculi l'àrea. Haig de marcar dintre del triangle, si no em marcaria la circunferència, i que em calculi la longitud, el perímetre. Val, això ja ho tinc. Després, amb aquesta tecla puc moure el dibuix. Aquí també puc moure. Llavors el que faré és moure les etiquetes perquè vull dibuixar el centre. Busco un punt mitjà, el punt mitjà de la circunferència. Val? Molt bé, llavors ara dibuixaré un segment que vagi del centre de la circunferència a qualsevol punt de la circunferència. Això és el radi de la circunferència. Llavors, el que faré ara és... li diré que em calculi, que em faci la divisió entre l'àrea del polinomi, per una banda que s'apropi a pi a través de l'àrea i l'altra que s'apropi, per l'altra banda, que s'apropi a pi a través de la longitud. Llavors, canviarem els noms per poder després fer la fórmula. El 3,9 li direm que canviarem el nom, li posarem a majúscula. I el perímetre li direm P majúscula. Llavors definirem qualsevol lletra, li direm pi per longitud, pi a través de longitud, no sé si les majúscules me les acceptarà. Llavors igual a... per trobar pi a través de la longitud haig de fer P dividit entre 2 per el radi. El radi en aquest cas es diu I llatina. Si m'asseguraré que em faci aquesta majúscules, m'asseguraré que faci aquesta operació a través de parèntesi i tinc el resultat que em dona és 2,6, d'acord? Val, més o menys. Ara miraré de apropar-me al radi a través de l'àrea. Llavors poso pi àrea igual l'àrea, que la tenim definida com a A, dividit entre radi, el radi li hem dit que era I llatina, i al quadrat. És un barret, per fer el quadrat, i tenim que et dona 1,3. Val, doncs ara això ja ho tindríem, ara ens quedaria fer-ho més maco, per exemple posant un text aquí, dient-li
pi és igual a dividit entre r al quadrat. Si marquem fórmula LaTeX ens ho dona aquí. Ens falta el quadrat. I això ho tenim. Llavors ara posarem igual i ens aniríem a buscar el valor d'aquesta fórmula, que seria pi àrea. Molt bé. I faríem el mateix amb la fórmula de la longitud. Pi és igual a la longitud, en aquest cas li hem dit que era P, dividit entre, entre parèntesis, 2 per pi llatina. Val. Com que ens quedarà i llatina, el que farem ara és intentar canviar-li el nom a la i llatina, i canviarem el nom, i li posarem R, vale? Perquè sigui clar que és radi. En l'altre cas ens ha funcionat, també. És un petit detall sense importància. I fórmula LaTeX és igual a L. No, això és el text, no importa que correspongui amb les lletres que hem utilitzat. L dividit entre 2R, i això és igual al valor que hem calculat abans, que era pi long. I això ho tenim. I aquí podem canviar-li les propietats. Per exemple, el color li posarem verd fosc, el text serà negreta, la mida serà gran, i crec que ja està, no? De moment. Com queda això? D'acord? Sí? Molt bé. I aquí farem el mateix. Propietats negreta, gran, color el mateix. Això tindríem, val? Molt bé. Com que la figura és petita, doncs, com que el polígon és de 3 costats, encara ens queda bastant per arribar al valor de 3,14, que és el pi. I així ho tornaríem a fer, ara em tocaria fer-ho amb el 65. A l'hora de triar el polígon li donaria 65, sí? I això ho enganxo amb un... Tot això faig una captura de pantalla, ho enganxo amb un full de text i així faig els quatre polígons.